Arrenquem la segona part del Mataró al dia, és dijous, parlem de cultura i com sempre ho fem amb els capgrossos de Mataró, amb el seu president, Quim Alfonso, benvingut. Moltes gràcies, bon vespre. Descansat ja de diumenge? En camí d'acabar de descansar, sí. Sí, va ser una jornada llarga i dura, sí, sí. I a més emotiva, molt emotiva, realment, pels capgrossos. Home, i tant. Heu de saber que la diada del concurs de Castells és un cop cada dos anys i segurament és la diada que té més repercussió mediàtica, per tant, on s'hi posen totes les colles van tirar allò que tenen. Quina valoració en feu des de capgrossos? Home, i ara, un pèl reposats, en fem una valoració prou satisfactòria. Des del punt de vista casteller vam estar a punt d'arribar al nostre màxim, que és el 5 de 9, descarregar el 5 de 9, per les raons que fos no va poder ser, però hem de posar en valor el fet que haguéssim sigut capaços, capgrossos, de desplaçar 800 persones a Tarragona i d'estar en una jornada maratoniana de 7 hores fent castells. I en aquest sentit jo sí voldria agrair a totes les persones que han posat el seu granet d'arena per organitzar, gestionar i tirar aquesta diada endavant. Moltíssimes gràcies. Sí, sí. Han sortit dos elements aquí. Anem al purament aritmètic. Sí. Et quedes amb aquell sentiment d'allà el 5 de 9, però que això no oblidi els dos trossos de castell que va portar i va descarregar capgrossos. No, i tant. Home, el 3 de 9 en folre, crec que el quart d'aquesta temporada, la torre de 9 en folre i manilles, la segona aquesta temporada, però és la que fa I15. Exacte. Per tant, ara ja tenim un altre I15 per apuntar. I després els dos intents desmuntats del 5 de 9 en folre, que és el nostre sostre, per entendre'ns, que per la raó que fos no es van poder arribar a descarregar ni a carregar, però que en ser un intent desmuntat vol dir que tu has sigut capaç de muntar el 5 de 9 i desmuntar-lo dues vegades. Això té un mèrit extraordinari, que passa que no té premi. No té un premi. Però sí, sí, bé, bé. Si mirem l'últim concurs, fa una mica de trampa, perquè era el primer concurs post-pandèmic, però clar, si tu mires els números, l'evolució i el que es porta a plaça ara és molt bo, és realment a punt de fer la millor actuació en un concurs. Si haguéssim descarregat el 5 de 9 en folre, hauríem fet la mateixa actuació del concurs de l'any 18. L'any 18 va haver-hi el concurs que va ser la millor actuació nostra, l'any 20 no n'hi va haver per qüestions de la pandèmia, i el 22, com bé deies tu, era un any de recuperació on es van fer castells més petits, però tot i així va anar molt bé. Llavors aquest any era això, era la cirereta aquesta del pastís, hi va molta feina al darrere, i quan no pot ser, no pot ser. Per això hem de mirar endavant. La vida, ni la vida castellera ni la que no és castellera, s'acaba el diumenge de la setmana passada. Hem de mirar endavant. I l'altre element era la gent, la rua de busos que va sortir de Mataró, en negra nit, que va arribar a Tarragona, que va fer més soroll que ningú, que va entrar a plaça amb una posada en escena increïble, tot això són records que són difícils d'esborrar. Home, això fa la colla gran, no? Vull dir que el fet que gent de Mataró a les 6 del dematí sortint en bus, arribem a 7:45 a Tarragona, entrem a plaça, està molt bé, vull dir, és la diada castellera de concurs, és especial. Té una connotació, però és un concurs on la gent hi va competir. Això ho hem d'entendre així. Aquí hi ha hagut gent que s'ha incorporat aquesta temporada, gent que ha vingut expressament pel concurs, gent vinguda d'Edimburg, de Copenhagen, de Lleida, i podem anar sumant. Sí, o sigui, el concurs té tres sessions, una que és el dissabte, el diumenge anterior al diumenge del concurs de les colles grans, i el dissabte a la tarda. Llavors, hi ha moltes colles que venen el dissabte al dematí, les internacionals, com bé dius tu, la d'Edimburg, la de Copenhague, la d'etcètera, la de París, Madrid, Andorra, i aquestes només es queden després a ajudar les colles que actuem el diumenge. I nosaltres ho fem al revés. Baixem el dissabte, ajudem les colles amigues, en el cas de Copenhague, són fiols nostres, com bé sabeu. Dissabte a la tarda, la gent de capgrossos ajuda qui considera, sigui Lleida, la jove de Barcelona, Marrecs de Sal, etcètera. Llavors, el diumenge ens venen a donar un cop de mà. El qual és agrair, no? Perquè al final els castells sí que la diada de concurs és competitiva, però les colles amigues s'ajuden entre elles, sí, sí. Tu com a president allà a plaça l'Arena, tens temps de pensar i d'analitzar, mira, venen aquests que ens ajuden, venim aquests que venen cap aquí, quanta gent que ve, o ja les emocions del propi castell fan que et posis allà dins i com es viu des de dins tot això? Tot això s'ha d'organitzar abans. Llavors, el diumenge al dematí, quan tu arribes a plaça, ha d'estar tot en marxa, com quan els casaments, arribes el dia del casament i està tot muntat, el jutge, el capellà, l'àpat, els cotxes, ja està tot preparat. I llavors sí que, diguem, intentar que tot funcioni bé, però ja no tens cap capacitat de maniobra, pràcticament.
Això ja ha passat, era diumenge passat, sí. Queden 2 anys per al propi concurs, però sí, queden moltes... Sí, sí, perquè això cada any no sé si seria sostenible. No, és una estresa extraordinària, digues. No, que encara queden dies molt grans aquesta temporada. Sí, per això deia del mirar endavant, no? Tenim, aquesta setmana tenim lliure, aquest cap de setmana, a més divendres la tècnica ens ha donat lliure per assaig, o sigui, tenim festa, la setmana que tenim una assemblea extraordinària dissabte, diumenge ens anem a Sants, l'altre cap de setmana tenim Sant Simó i Girona, ens anem a Vilafranca el dia 1, tots sants. El dia 10 tenim la diada de la Mariona Mataró, jo aprofito per convidar a tota la gent de Mataró que ens vingui a veure durant un cop de mà, i acabem a Terrassa el dia 17 de novembre. I hem acabat. Quin és l'objectiu d'aquí a aquest últim tram? Crec que castellerament el cap de colla ens va dir que intentar descarregar finalment aquest 5 de 9 en folre, però farem els castells que la tècnica ens digui que podem descarregar amb una certa garantia. Quim, gràcies per ser avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres el que fem és avançar i el que volem fer avui és parlar de cinema. I volem parlar de cinema, com ara comentàvem, doncs amb gent, com sempre, de Mataró i la comarca. Qui ens acompanya en aquesta taula? D'una banda, el director de cinema, supervisor de la V-FX, ara t'ho diré bé, fundador d'Onirical Studio, Luis Quinoco, gràcies per ser amb nosaltres. Moltes gràcies. De l'altre costat, giro taula amb el responsable de la Maresma Film Commission, Albert Roca, benvingut. Gràcies, bona nit. Franc Cellers, director i guionista de Gènesi 88, bona nit. Bona nit. La Clara Esparra, guionista. Bona nit. I en Lluís Maimó, gaffer i també acadèmic del cinema català. Bona nit. Bona nit. Benvinguts alguns i ben tornats alguns d'altres. No m'oblido, Jacint, d'en Jacint Fornals, que t'incorpores, si hi havia cinema hi havies de ser. Va. I aleshores ens incorporem. Ens incorporem i després, com sempre, acabarem amb les estrenes. Però el que volem fer és parlar del cinema que fem des de casa nostra i que, evidentment, doncs, traspassa fronteres. I em permetreu que ho vinculi amb l'actualitat un momentet, perquè fa uns instants, uns minuts, nosaltres connectàvem en directe al Teatre Monumental en aquest homenatge que se l'està fent a Joan Pera, i el que hem pogut veure és l'homenatge que li feia Woody Allen a Joan Pera amb un vídeo que li havia fet arribar, i Joan Pera deia, si és molt difícil contactar amb Woody Allen, doncs ho han aconseguit. És un d'aquests casos de mataronins que han traspassat fronteres a través del cinema, perquè que Woody Allen et dediqui un vídeo, poques persones ho poden dir. Home, i tant, té molt de mèrit, i tant, i tant. Felicitats a en Joan Pera, per cert, aprofitant. És una d'aquestes, de fet, és un d'aquests noms, Jacint, que quan parles de Mataró i vincules cinema, tothom a Mataró coneix en Woody Allen, i si no, que vagin al Teatre Monumental ara i que vagin la gent que estava esperant fent cua i la que acabarà sortint. Per tant, és evident que aquí a casa el coneixem. Però és un d'aquests noms que, quan diem que traspassa fronteres, vol dir que el coneixen aquí, el coneixen a qualsevol altra província, a qualsevol altra comarca, a qualsevol altra regió de l'estat espanyol, i diuen, ah, sí, clar, el doblador de Woody Allen. Això és el que aconsegueixes quan fas aquest clic. Ah, sí, home, és que posar la veu a Woody Allen és... I a més, Woody Allen ha dit públicament que està molt content, jo suposo d'aquí ve una mica que li hagi enviat aquest vídeo, perquè diu que considera que li fa un doblatge magnífic. I això sorprèn, perquè normalment el doblatge és doblatge, però la interpretació que fa el Joan Pera és magnífica, clar. I això, evidentment, a tot Espanya, com a mínim, el Woody Allen és Joan Pera. Sí, sí. Aprofito aquest enllaç. En quin moment vosaltres, en les vostres diferents tasques i responsabilitats, us n'adoneu d'això? Que la feina que comenceu a fer comença a passar, no?, aquest cicle d'anar trencant fronteres, d'anar trencant barreres, de que ja no només t'ho diuen al costat de casa, sinó que quan te'n vas a l'altre punt, ostres, tu fas això, tu t'hi vis allà, has treballat per no sé què. En quin moment veieu que, ostres, això que estic fent està creixent? Lluís. Bueno, jo en el meu cas, en un moment que no m'ho esperava gens, jo quan vaig començar a fer Gènesis 88, doncs no esperava que fins i tot des d'Estats Units, doncs me donessin
i me reconeguessin, i llavors, de fet, ho vaig fer perquè em venia molt de gust fer-ho i ja està. Bueno, com una sorpresa total, va succeint, no? I en el meu cas, doncs, van començar a anomenar-me en llocs i bueno, d'aquí van sortir doncs, aquest ressò que se va fer a nivell internacional. Es va projectar fora de Mataró, no fora de Mataró, molt més lluny, però és que això no en tenia ni idea de què passaria. Va ser una sorpresa, en el meu cas. Es algo como que cuando llega, o sea, siempre uno cuando hace algo pequeñito sueña con hacer algo un poquito más grande, que traspase fronteras, que cada vez lo vea más gente. Lo que pasa es que no tenéis la sensación de que cuando llega a según qué punto eso va acompañado de una responsabilidad, ¿no? Y de unos condicionantes que no te imaginabas luego al principio y al final dice, no, he hecho un corto, me gustaría hacer un largo o he hecho un videoclip para algo aquí local, me gustaría hacer algo un poco más grande, hacer algo nacional, cuando estás en algo internacional o llegan plataformas, ¿no? Que decíamos Amazon, no sé qué, cuando estás haciendo algo ya para Disney, ya empiezas a tener como un sudor frío porque decís, ahora no puedo cagarla, ¿no? Ahora es como la sensación de que cuando estás haciendo algo pequeñito o algo para ti, está todo guay, pero que cuando empieza a crecer, va acompañado de algo que no te esperabas, que era una responsabilidad que llega como en paralelo al orgullo de que estás haciendo algo más grande, pero que también te... ¿no? El burrisol, ¿no? Del cogote que te... Tens més pressió, vaja. Mucha más presión. Ens ho imposem nosaltres també, sobretot. Sí, sí, i és clar. Perquè la societat veu que la nostra feina és diferent, sobretot quan clar. Comences a parlar amb els amics, no? Jo vaig començar en aquesta casa, amb en Jacint, de fet, i a poc a poc, quan ostres, comences a fer pel·lis, comences a fer curs, a poc i tal, i al principi dels curs, doncs, bueno, entre amics, allò que queda, sí, bueno, em vaig dedicar al cinema, però quan comences a fer coses, que apareix Netflix, que comença el cine, que tal, hòstia, i ara què fas? I ara amb qui vas, rodes? I ara amb qui no sé què, no? Llavors allò és quan tu mateix te n'adones de que, hòstia, comença d'una forma el que tu comences des d'un principi a finalment a el que estem fent ara, no? Però jo sempre, hi ha un punt que amb els amics ho parlo, que és normalitzar, vull dir, la nostra feina tampoc salvem vides en absolut, saps? Simplement ajudem, o si més no, per la meva part, ajudem a que el sector segueixi i tal, però vull dir que és el mateix que fa pa, ho fem nosaltres, vull dir, tampoc no ens hem de supervalorar de les coses que fem, penso jo, personalment. Sí, a vegades tendeix, i sobretot en els rodatges, no? Es tendeix una mica a pensar que estàs fent alguna cosa de vida o mort, sí, sí. I jo crec que el procés d'aprenentatge, quan portes més anys treballant, és aquest, un d'ells, que és pensar, és una feina, i fins aquí és una feina que jo crec que tots els que ens hi dediquem ens agrada molt, però al final és una professió i ja està, i no estem salvant vides, com molt bé tu dius. Sí, sí. I encara fora, tot el que engloba el cinema, tot el que rodeja el cinema té com un glamour, però quan estàs a dins és una indústria més. Totalment. Una indústria més que el dia a dia has de fer el mateix que fa qualsevol que va a treballar. Passa que té una part contradictòria, perquè té la part d'indústria i també té la part d'art. I això, que les dues coses casin, és el més complicat que existeix, eh? I a més té molta repercussió mediàtica, clar. No... Sí, estic d'acord, però hi ha un punt, perdona que et talli, que és que tu no et dediques a això si no t'agrada. O sigui, perquè a l'ES no ho fas, i això és així. La nostra feina és molt important perquè són moltes hores, molt de sacrifici, familiar, amics, etc. Que si tu, aquesta professió, t'ha d'agradar, si no... Evidentment, no, evidentment. Vull dir, per aparentar de dir, no, jo faig cine i tal, no la fas aquesta. Fas una pel·li. Exacte, en fas una i s'acaba. Hi ha vegades que la teva part artística queda una mica, dius, ostres, ara tinc que fer això, que és una cosa que... Total. Vull dir, intentar caçar sempre el que et ve de gust de fer amb el que a vegades tens que fer com a professió, penso que és el més difícil en el cinema. Sempre... A vegades no et toca fer el que més et ve de gust fer, està clar, però perquè a vegades és una feina o... Jo, per exemple, en el meu cas, que soc guionista, els timings que tens per entregar un guió, a vegades o sigui, ho has de fer i potser creativament necessitaries més temps, però hi ha unes entregues i les has de complir, llavors... A vegades xoca això a la indústria, que és una feina amb la part més creativa, no? Que quan fas altres tipus de projectes o tens més temps, pots doncs, deixar anar més aquesta creativitat. Per cert, els guions de televisió i els guions de cinema, com ho veus, això? Clar, també depèn una mica del cinema de què parlem. Hi ha sèries també, jo crec, d'un alt nivell, no? Però a nivell tècnic et refereixes o a nivell... A nivell creatiu, em referia més que res. A nivell de guió, les sèries com que es van expandint amb el temps, sembla que tinguis que allò que escriure
la tira de personatges. En canvi, al cinema, la imatge concreta més, hi ha les elipsis, és més diferent. Jo el que m'he trobat més de diferent, sobretot si fas cinema o sèries, és la quantitat de gent que hi ha treballant a nivell de guionistes. És a dir, al cine normalment es treballa individualment o amb dues persones, amb un equip més reduït, i les sèries normalment les escrivim amb més gent, som més guionistes que estem darrere. Llavors, bueno, és l'estructura de muntar, com desenvolupes una trama de cada aguantar 6 capítols, com necessites uns finals amb uns enganxes per aguantar l'espectador, clar, canvia l'estructura d'una pel·lícula i el funcionament aquest de que l'escrius més de forma individual potser i més, és més solitari, a la vegada tens més llibertat des d'un lloc i a l'altre estàs més acompanyat perquè ets un equip amb el que ho fas, i sobretot per mi canvia des d'aquí, des de la forma d'escriure-ho amb equip o no. Parlant d'aquest rol, ara que ens hagin preguntat de guionista, també vull parlar del rol de gaffer, perquè evidentment, i això ja algun cop ja ho heu comentat, no serà la primera vegada, però quan nosaltres ara d'aquí una estona, quan acabem amb en Jacint el programa, parlarem de les properes estrenes i parlarem del nom de la pel·lícula, dels actors principals i del director o directora que haurà fet aquesta pel·lícula i s'ha acabat. A més, això és curt, ràpid, ja sabeu que és tele i no tenim temps per estendre'ns-hi molt. Aleshores, tota la feina que feu vosaltres no s'explica aquí, i la gent que ho vol veure quan va al cine, si es queda al final dels crèdits, veu el vostre nom. Si no, passa d'aquí, se'n va cap a casa, o a casa senzillament posa siguiente. Aleshores, no acabes duent-ho a terme, però evidentment la vostra feina no és que sigui important, és que sense aquesta part la resta ja podem oblidar-nos, perquè no veuríem els actors, estarien foscos i no tindrien paper per no sabrien què dir. Sí, a mi m'agrada estar a la sombra, també t'ho dic. I al final la meva mare es quedarà aplaudint-me els crèdits i tot molt bé. Que jo soc una persona que està en contra dels crèdits, vull dir, quan tu vas a comprar qualsevol producte no et posa aquest senyor, en Manel, ha collit la poma, saps? Jo, personalment, és el meu punt de vista. Vull dir, a partir d'aquí, sí que és art per mi i s'ha de firmar, com tu dius, que porta les seves firmes, però, bueno, és un altre paper. Però sí, al final a mi em costa això, aquí a davant, no? Vull dir, a mi m'agrada estar darrere i és una feina tant com una altra, vull dir, el gaffer és tan important com el director d'art, la tretzista o el runner que et porta de l'hotel fins al rodatge. És la mateixa importància, perquè si el runner no em porta de l'hotel al rodatge, no comencem a treballar. O el camioner que porta tot el material. Tot és una maquinària engranatge. Llavors, al final, som tanta gent que tot funciona i tothom és important. Tothom, per mi, és absolutament important dintre d'un rodatge. Com és el dia a dia d'un gaffer en un rodatge? El dia a dia d'un gaffer, no està mal, no està mal. Hi ha feina darrere, tens un equip de gent en la qual tu ets el responsable, que per mi és la meva família, com si haguéssim, sempre treballo amb la mateixa gent i és amb els que em sento còmode. I el dia a dia, doncs, arribes al rodatge, justament ara veig imatges del Carràs, doncs, en aquell moment arribaves al rodatge, et feien un test Covid cada dia, complert cada dia. Després fas un cafè i comences, llavors hi ha com si diguéssim el teatrillo que es diu del principi, que porten els actors sense maquillar, sense microfonar, sense res, i allà es comença a planificar la seqüència que anirem a rodar. Llavors, a partir d'aquí, comences a mano a mano amb el director de fotografia i comences a treballar i a fer funcionar tot l'engranatge, igual que jo, doncs el d'art, el de maquillatge, el de vestuari, el que sigui. Bé, moltes hores, són moltes hores, però està bé. A mi m'agrada perquè al final, dintre, quan fem pel·lis, és com una família, al final també ens coneixem molt entre tots i bueno, és guai, vull dir, de fet en Lluís el conec de fer pel·lis, l'Albert també, la Clara també ens havíem trobat, vull dir que al final sí que els de Mataró ens coneixem, però dintre del món del cine és complicat entrar-hi, però una vegada hi entres hi ha molta gent que al final som com família tots els d'allà, sí. En el moment que en Lluís està preparant tot el que està preparant en el terreny de joc, evidentment, la teva feina ha començat unes quantes setmanes abans, perquè quan ells arribin, doncs, puguin començar a treballar. Sí. Quan abans exactament comences a treballar, perquè diguin el dia que comencin a muntar rodatge, ja puguin començar a rodar? Depèn del projecte, també. A vegades hi ha molts, que ara l'Albert potser que quan feia producció abans diria que sempre anava a optar entrant als guions, que també passava això, però hi ha altres... Però jo tinc la sensació, i sobretot quan s'estrena, que és quan la gent ho veu, que sempre em passa, no? Ara s'estrenarà Cites, que vaig estar com a guionista, i la gent està com emocionada per veure-ho, o algú em diu, quines ganes de veure-ho, tal, i jo penso, fa dos, bueno, un any i pico que ho vaig escriure, jo ja estic en un altre, n'he escrit una entremig, i estic més en una altra cosa, no?
però és això, des de, fins que l'escrivim hasta que s'emet passen gairebé 2 anys. I de que s'escriu a que comencen a rodar, depèn una mica del projecte, però segurament hem començat, i més en sèries que s'han d'escriure guions doncs una temporada sencera, un any abans mínim, segur. I aquí encara no hem parlat a veure del que suposa doncs, una localització, la importància de saber triar pel lloc. Bé, bueno, el lloc l'escull la direcció d'art, direcció de fotografia, però nosaltres el que fem des de la Film Commission és ajudar el localitzador, la localitzadora, a trobar l'escenari, a trobar la localització, i aquesta és la nostra feina, és la manera de traure rodatges al Maresme. I aquí es tracta d'entendre'ls, els localitzadors ja saben moure sols, el que passa és que moltes vegades els hi demanen, bueno, depèn dels guionistes que escriguin, doncs els hi demanen coses. Anava a dir el mateix, vull dir, al final, quan tu et truquen per una feina com la meva igualment, el seu guió és el lienzo en blanco, com si diguem. Jo quan, la primera vegada que en llegeixo un guió, jo ja imagino o visualitzo unes localitzacions, com si diguéssim, que després igual són unes altres, però ja t'estàs visualitzant. Però el paper en blanc és la clara, saps? I és la primera com criticada, com si diguéssim, i la primera alegada, saps? Però sí, és el nostre lienzo en blanc. A partir d'allà, tant artistes, tothom comença a treballar a partir del seu lienzo. I de fet, si algú té curiositat, pot entrar a la pàgina web per veure totes les localitzacions que hi ha. Clar, tenim des de llocs tan... que nosaltres coneixem molt de la comarca, llocs que dius, clar, que fan pel·lícules i això és molt maco, no? Que tu ja ho veus que allà visualitzes que pot ser un indret doncs, molt idíl·lic, però també hi ha llocs molt pràctics que al final són imprescindibles en un rodatge d'una pel·lícula d'una sèrie, com pot ser doncs, un carrer que... carrer estret, perquè és estret, una instal·lació esportiva, una instal·lació mèdica perquè en el guió posa que s'ha d'anar d'un lloc a un altre, i tot això es pot trobar doncs, a la comarca del Maresme, entre moltes altres ubicacions. Sí. Bueno, nosaltres el que fem és, sobretot el que són les localitzacions públiques, és doncs, pensar doncs, en què pot servir per rodatges, perquè espais com, per exemple, el Tecnocampus, que estem aquí, doncs, pot ser la sortida d'un Mossos d'Esquadra o d'una clínica, però això ja el localitzador ho pensa. Tu el que fas és posar-ho a la pàgina web perquè puguin veure, perquè es puguin inspirar amb això. I després també hi ha molts particulars que ens truquen per tenir les seves propietats doncs, allà per poder també treure un rendiment, però es tracta d'això, sí. I a tot això, i giro cap als directors, clar, també suposo que quan parlem de directors deuen pensar, bueno, directors dirigir, dir que tallin i ja està, aquí hi ha molts més elements, hem parlat de 3 elements molt importants sobre la taula, imprescindibles per vosaltres a l'hora de dir, això ha d'anar per aquí, podem anar cap allà, és molt més complex realment a vegades que tot plegat. El director tu que jo. Bueno. Complexa. El fet, per exemple, en el meu cas, jo volia, vaig rodar molt a Mataró, i el que és el Maresme, i volia fer passar-ho per un lloc totalment diferent, de fet un país imaginari, un país tipus República Bananera, les Maraques. Llavors és qüestió d'anar buscant racons i transformar la realitat en una cosa fictícia, en un somni que no correspon gens al que estàs. El que estàs fent, el que estàs rodant, el que es veu en pantalla és totalment diferent i ho pots transformar a través de l'òptica de la càmera. I bueno, és qüestió de posar imaginació, il·lusió i anar buscant allò que necessites. I el Maresme, bueno, a mi m'ha donat moltes possibilitats, la veritat. Que aquesta és una altra, no cal anar a vegades a Nova Zelanda per crear doncs, espais idíl·lics o que puguin semblar un altre escenari completament diferent, que a casa també podem trobar. Exacte, sí, perfectament. Jo ho he trobat per aquí. Sí que alguna vegada he anat a Barcelona, he anat a algun altre lloc, però sobretot al Maresme, el 99% de tot el que he rodat de Gènesis 88 ha estat aquí. Sí. Deixem passar a parlar de projectes. Fins on pugueu parlar, què teniu entre mans? Gènesis 88, ara acabarem amb tu, perquè vam estrenar la temporada, per tant aquí és més fàcil d'esbrinar, però comencem amb el Lluís. Amb què esteu treballant ara? Nosotros, claro, estamos en la parte de efectos visuales, de postproducción, y tenemos como todo muy ecléctico de lo que nos llega al estudio. Ahora estamos acabando una serie con un punto de ciencia ficción para Amazon, entregamos la semana pasada un spot de Onda Cero, o sea, un tema de publicidad, y ahora empezando también una cosa para Navidad, para Antena 3, como súper secreto, pero, o sea, imagínate, es como publicidad, serie, cine, siempre es una mezcla rara.
y siempre como de diferentes productoras, como de diferentes directores, diferentes... O sea, no nos aburrimos. Porque cada proyecto, nunca está mucho tiempo en un proyecto, sino que está 4 meses en uno, 5 meses en otro, 3 meses, y son todos muy, muy, muy diferentes. Entonces, siempre entretenido. La verdad es que no nos aburrimos, ¿no? ¿Quan ho podrem veure tot plegat? Hi ha dates o encara no està fixat? Me parece que la serie de Amazon en enero, creo, de 2025, el spot de Onda Cero lo hicimos la semana pasada, me parece que ya lo están emitiendo en Antena 3, y lo de Navidad, Navidad. Sé que eso no falla. No puedo decir, entro ayer al estudio, o sea, es algo que ni yo sé cuándo entregamos todavía. Pero será en verano. Exactamente. Sí, porque eso es lo típico de... En Navidad todo el mundo sabe que necesita hacer su spot de Navidad. Correcto. El Corte Inglés sabe que en Navidad tiene el de Navidad, en otoño tiene el de otoño, pero siempre corremos. No sé por qué nos hacen correr siempre. Es la última semana. O sea, que la campaña de verano de no sé qué marca, es así. No sé cómo lo hacen, que siempre se empieza 2 semanas antes de entregar, entonces todo el mundo corre. Es lo que dice que te tiene que gustar la profesión, porque si no, no tiene, la mitad de las cosas que hacemos no tiene lógica. Ninguna. Ni en cuanto al calendario, ni en... Pero bueno. No cal plantejar-se gaires coses, no? O fas o no fas? No, no, lo tienes que hacer y ya está, claro. En les vostres casos, on podrem veure la vostra feina properament? Jo la setmana que ve, com comentava abans, s'estrena Cites, que és el que deia, que jo fa molt que l'he escrit, però s'estrena ara a TV3 i a Prime Video d'aquí uns 10 dies. I després jo acabo d'escriure una que es començarà a rodar per Netflix, que no es pot dir encara el nom, el títol ni res, i esperar un altre projecte a veure si surt o no, que això és part de la meva feina també, és esperar si es venen, que les plataformes acceptin o no, no? A comprar certs projectes, i així estem. Jo vaig acabar aquest divendres i tinc 3 setmanetes de vacances, que això està bé. Vaig acabar el que s'està rodant aquí a Santa Maria fa 3-4 setmanes, no? Més o menys. Sí. Amb uns americans, una pel·li X, que no puc dir el nom, evidentment. És que aquesta... Em sap molt de greu, però... No, no, realment... Sembrava gent secrets, no? No, realment, firmem contractes que no podem dir res. És així, eh? Hi ha calés entremig. Vull dir que tu et fan firmar un contracte de confidencialitat i que no pots penjar res, que no pots dir res, absolutament, i aquestes coses. Fins que no ho veu, sí. I ara començaré amb uns anglesos una altra pel·li, que també han estat rodant a Anglaterra i venen aquí a Llavaneres, crec que rodem, en una casa, a Llavaneres, Orenge, en una casa d'allà. Sí. I ja està. I al cine ja crec que hi ha Apocalipsi Z, pot ser? Tu ja sabràs més això, Jacint. Et sona aquesta pel·li? Sí, sí. Doncs jo vaig estar-hi en aquesta pel·lícula. Molt bé. Jo, una curiositat. Quina és de les localitzacions de Mataró que s'ha utilitzat o es demana més de Mataró? Per curiositat, perquè la Llar Cabanella sembla un lloc que... Sí, la Llar Cabanella és emblemàtica, però Panda... És la reina, una mica. Després hi ha l'edifici de l'antiga Caixa Laietana, darrere l'Ajuntament. Allà hi ha el despatx del quart de planta, té molt d'èxit, és dels anys 80, 70-80, això té molt d'èxit. Sí, bàsicament, aquestes dues són les estrelles. És que jo sé el terror, moltes coses de terror s'han fet a la Llar Cabanelles, no sé per què. Bueno, de tot, tant de terror com de comèdia, com de tot. Jo a la Llar Cabanelles hi he estat fent una comissaria de policia, exacte, si no recordo malament, i una presó, i, o sigui, ha servit per moltes coses. Dona per moltes coses. Escola, també, sí, sí. Pot ser una escola, un hotel, sí, sí. Vull dir que l'espai és increïble. A nosaltres ens interessa molt aquest tipus de localitzacions, perquè ens fa que atrau rodatges, perquè a nosaltres el que ens interessa és que vingui a rodar aquí, perquè després, un cop estan aquí, nosaltres ja els traiem informació que també estan buscant i que deixen de buscar per trobar més coses al Maresme. I, per tant, ens interessa aquestes localitzacions potents perquè... I els de Mataró ens interessa que rodar aquí, també. Exacte. És increïble, vull dir que fas molt bona feina. Vaig a dormir a casa. Exacte, almenys dormo a casa, vaig amb bici a la feina. Però tot el Maresme està ple de tècnics que treballen al cinema. Totalment. Molt. Vull dir, en aquesta taula podria... Com d'empresa moviment, com d'empresa... Hi ha moltes empreses i tècnics. És a dir, clar, tots quan vas al rodatge i tal, doncs tots els veus contents que no han hagut d'anar... a passar a Barcelona, a travessar Barcelona per anar a rodar, sinó que s'han quedat aquí a la comarca. Un avantatge
al tenir el front marítim, tenir també muntanya al costat mateix, tens moltes localitzacions, moltes possibilitats. Sí, també és veritat que... El clima també. I que estem molt pròxims a Barcelona, això ajuda molt també. No, i que últimament a Barcelona sí que posen molts pals a la roda per rodellar, i això és així. Clar, aquí busquen molts decorats, molts escenaris, moltes localitzacions que busquen també a Mataró, perquè capital és coses que a Barcelona són difícils de rodar, doncs a veure si us troba a Mataró, a la Toscana, a la plaça Santa Maria, la famosa Toscana, va ser que el localitzador em va trucar i va dir, escolta, a veure, busquen una farmàcia a la Toscana per aquesta pel·lícula. Sí, sí. Jo vaig dir, plaça Santa Maria, i ell ja coneixia la farmàcia d'una altra vegada que va estar aquí, vaig dir, mira, i va dir, perfecte. I van venir els americans, el primer dia que anaven d'escau de veure localitzacions, i van dir, no busquem més, aquesta. Una d'aquestes imatges que estem veient ara nosaltres en pantalla, del rodatge d'aquesta pel·lícula, que convertirà aquesta farmàcia en un indret de la Toscana. Aquesta va ser fa 15 dies, 3 setmanes, si arriba, però és que la darrera, Albert, que vam poder explicar, és a l'Abanderado, que ha creat això un furor increïble, perquè ha vingut el Loki, a mi no m'han avisat, i com pot ser això? Aquesta és la gràcia també, no? Estava firmat, no? Això no es pot dir, clar. Són coses que no es poden dir. Bueno, aniríem si anés al revés. I els d'aquí ho sabíem, sí, sí, però és una cosa que... Això no pots explicar. Clar, hi ha moltes coses sobre la taula, i quan van a rodar llocs és com Blade Runner, també. Blade Runner va passar pel Maresme, a dos llocs, i portàvem 2 anys treballant a veure si venien, però clar, tu no pots dir res. El que et demana és discreció màxima. Una film commission no pot estar allà. Clar, ens encantaria dir Tom Hiddleston estarà la setmana que ve a Mataró. I després ja l'alies. Si n'agafa el micro i aquí. Davant dels productors perds tota la credibilitat. Fas una última sessió, Exacte. Home, a veure, estar al costat del Tom Hiddleston allà, de conya. Sigue sorprendiendo muchísimo a la gente que no se dedica al mundillo el secretismo este que tenemos, que es como que... Que lo haces porque tú quieres. Sí, y no entiendes, claro. Interesante. Nosotros en postproducción lo sufrimos muchísimo y que no es una tontería que nosotros no queramos hablar del proyecto porque sí, sino que, uno, que no te dejan y dos, que te enfrentas a problemas gordos si tienes cualquier tipo de filtración. Y después, desde las plataformas, la explosión de las plataformas, que tenemos que cumplir con requisitos súper estrictos de cámaras de seguridad 24 horas, backups automáticos de información, los móviles no pueden entrar a las salas de producción, tienen que estar fuera, los técnicos no pueden, los ordenadores que usamos no pueden, nadie puede venir con un pendrive, enchufarlo y que funcione, están los pendrives por prioridad de usuarios y tal, están capados, o sea, una serie de locuras que llegan a hacer, y cada año auditorías y tal, quiero decir que no es una tontería lo del secretismo, y que no es una tontería, no puede entrar nadie al estudio si no hay un registro de quién entra, quién sale, o sea, I tot i així encara hi ha vegades que surten imatges abans que s'estreni la pel·lícula, que això ha passat, o sigui, imagina't si realment... Vull dir, rodant, per exemple, amb aquesta amb els americans, tothom anava acreditat, vull dir, si no, no et deixaven passar, era algo com... És bèstia, i segurament va així, i el del pendrive, que és supersorprenent, que tu no pots portar un pendrive, perquè alguna cosa ha passat, per això. Hi ha un antecedent que fa que allò... Exacte, hi ha antecedents que fan que... I per això el primer que et fan és, estàs dintre de la pel·li, si abans de passar-te el guió, firma aquí. I llavors et passen el guió amb la teva marca d'aigua. Perquè si li passa alguna cosa, si el perds o el que sigui, sàpiguen... Està marcat el nom de... Totes les pàgines estan marcades amb la marca... I alguna firma d'algun contrato de servicio donde tú firmas que si hay una filtración tú pagarás y hay una cifra descomunal. No, descomunal. Que tú firmas aquello, firmas porque quieres trabajar, pero dices, bueno, que si se filtra una imagen de una pantalla de mi estudio, tengo que pagar equipo, o sea, cantidades de cerrarlo todo y de tener que salir corriendo del país. Però és clar, el problema està amb els mitjans de difusió, és que és brutal, és que en un moment una imatge pot estar a tot arreu, a tot el món. Però sin querer, ya no queriendo, o sea, ya no algo malicioso, sino que alguien que yo entiendo que entra ya al estudio y que tal, y empieza a trabajar una película, pues con un selfie súper rápido que yo de mira tal, no sé qué, pum, y que en la pantalla de atrás sale un fotograma de lo que sea de Disney o de Amazon o de Netflix, y que eso sale en las redes i t'acabes de buscar la ruïna absoluta. De fet, els estils d'una pel·li, quan tu estàs rodant una pel·li, un estil és com un fotograma de la pel·li de cada dia. Jo estic dintre la carpeta, com si diguéssim, de cada dia dels estils que es van fent i les fotografies que es van fent. Hi ha director de fotografia, jo i diversa gent.
cadascú té una contrasenya diferent i cada setmana et canvien la contrasenya, perquè no entri qualsevol persona ni et hackegin aquella... Bueno, és una història bastant... Abans d'acabar, que ens queda poc temps, el que comentàvem, no volia deixar parlar de Gènesi 88, tercera temporada, ho deixem aquí? Sí, ja s'ha acabat. Després de 13 anys amb aquest projecte, ja s'ha d'acabar, se'm moriran els actors i moriré jo. S'ha d'acabar i tot s'ha d'acabar, tot té que tenir un final. I això també tenia que tenir un final i ja s'acaba aquí, ja està. És el final pensat des del principi, és el final que deies, ho hem d'acabar ara, acabem-ho així, acabem-ho bé. Bueno, he acabat catastròficament, no ha acabat bé. Però bueno, ja ho veureu, està penjat, es pot veure. I el que tenia clar és que no podia continuar endavant, que tot té que tenir un final i quan la cosa està més en l'aire és quan l'has d'acabar perquè quedi un bon gust de boca. Satisfet d'aquestes tres temporades? Molt, molt, moltíssim. I a més, no sé, per mi ha sigut un somni poder-ho fer i encantadíssim d'haver-ho fet. Tot i acabat molt cansat, perquè tant de temps i amb l'esforç que ha suposat, doncs acabes agotat, no? Però molt content, molt content. Gràcies per venir avui aquí i ja sabeu que aquest ha estat, és i serà sempre a casa vostra, per tant allà on aneu, sempre torneu aquí a explicar-nos allò que feu. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Jordi, anem molt tard, o sigui, anem per feina. Anem per feina. Anem per feina, avui això ha de ser titular i poca cosa més. Comencem amb Robot Salvaje, veiem un petit fragment del tràiler i ara el comentem. Y ya sabes lo que esto significa, ¿no? Y el gato con botas, el último deseo. Llega la mejor película de DreamWorks. Robot Salvaje es la mejor película de animación del año. Y una de las mejores películas, punto. ¿Necesitas asistencia? No estoy programada para ser madre. El que estem veient, Jacint, és un robot que està en una illa deserta, que vol convidar-lo a l'entorn, sembla una mica un Robinson Crusoe, però un robot. Efectivament, aquesta és la història. Imagina-t'ho, el pobre naufraga, va parar en un nàufrag, va parar en una illa deserta completament i té que aprendre a conviure amb el seu entorn. I de què ens parla la pel·lícula? Ha sigut tot un èxit, és tot un èxit de crítica, és una de les grans estrenes d'aquesta setmana, dels estudis DreamWorks, i la història és molt senzilla. Un robot que les seves actituds estan preparades per fer una altra cosa, ja es té que adaptar a un entorn que no estava preparat. I s'acaba convertint inclús fent de mare d'una oca, d'una cria d'oca, inclús. Bé, i aquesta pel·lícula què ens explica? L'empatia, davant de les adversitats, tenir la capacitat aquesta d'adaptació et fa sobreviure. Interessant la pel·lícula que dirigeix el Chris Sanders, que està basat en una famosa novel·la del Peter Brown, la novel·la gràfica del Peter Brown, i bé, el que té gràcia d'aquesta pel·lícula és sentir les veus de la Lupita Nyong'o, el Pedro Pascal, el Mark Hamill, el Will Knight, el Vivek Reims, etc. O sigui, i aquí a Mataró la podré veure en català, en versió original i doblada. La següent proposta és La Infiltrada, que en aquest cas el que s'infiltra és en el Comando Donosti. Sí. A veure, aquesta està basada en una història real. Una noia de 20 anys de la Policia Nacional es va infiltrar al Comando Donosti i va aconseguir desarticular-lo. I què va significar això? Doncs va significar un dels cops més durs que va tenir ETA en el seu moment, a l'organització terrorista. Carolina Juste dona vida a la Aranza Zuberradere Marín, que és aquesta noia que es va infiltrar a l'organització, i l'acompanyen el Luis Tosar, la Nausica Bonin, el Diego Anidol, el Pepe Ocio. Cal dir que és una pel·lícula en clau de thriller, molt interessant, i a més dirigeix la Arantxa Echevarria. Tercera proposta, My Hero Academia, Your Next, en aquest cas està basat en un manga famós que, compte, més de 100 milions d'exemplars venuts. Sí, és una borrada, és una borrada. És una acadèmia en què conviuen els herois i els malvats, per dir-ho d'una manera, els que lluiten per la pau i els que lluiten pel caos. A partir d'aquí, embolica que fa fort. Jo cal dir que és tot un èxit i està basat en el manga del Koei, a veure si ho direm bé, Hirokoshi, que és un dels grans dibuixants de manga actuals. I jo us puc dir que el que li era dir el manga, no se la perdi, perquè és un èxit assegurat i és la quarta pel·lícula ja de la saga.
I acabem les propostes que arriben des de Kinépolis amb Superman, que és la història de Christopher Reeve. No sé si és més amb Superman o Christopher Reeve. Realment és, parlem d'un nom amb majúscules que tothom coneix, és l'actor que li va donar vida. I això és un documental justament de l'actor, no del personatge. Efectivament, perquè a veure, cal dir que Christopher Reeve es va convertir com un dels grans referents del cinema mundial. Abans de que existissin Marvel invaís la cartellera, hi va haver-hi un superheroi. El més I era aquest d'aquí. Ah, exacte, és en Superman. I Christopher Reeve li va donar vida l'any 1978, la pel·lícula que va dirigir el Richard Donner, i es va convertir en un fenomen. Després hi va haver una seqüela l'any següent, Superman 2, i Christopher Reeve l'any 95 va tenir un accident fent hípica i va quedar paralitzat de coll cap avall. A partir d'aquí, l'home va decidir que havia de lluitar perquè s'investigués les lesions medulars i, a més, pels drets dels discapacitats. I va morir el 2004. I aquest documental recorda la seva vida i la seva lluita dintre la seva situació per donar veu a tota aquella gent que es trobava com ell. Molt interessant el documental. I ens arriba aquí a Mataró, o sigui, a Kinèpolis el podeu anar a veure. Passem al Foment. Dos recordatoris pràcticament, perquè ja hi anuncia Casa en Flames i el 47. Si algú no l'ha vista o no les ha vistes, té doble oportunitat. Ja no expliquem de què van, tothom crec que més o menys ho sap. Sí, sí, sí. Escolta'm, cal dir que dos èxits. A veure, jo crec que encara hi anirà gent, eh? I t'ho dic. No en tenim cap dubte d'això. No en tinc cap dubte, o sigui, quatre setmanes del 47, aquesta serà la cinquena, o sigui que... I Casa en Flames també va estar tres setmanes, ha tornat i torna. Per tant, doble oportunitat, que ningú se la perdi. També, si algú ja les ha vist i dius, és que això, jo ja hi he anat aquí. L'àvia i el foraster és una pel·lícula que arriba de València, que arriba en català i que la protagonitza un paquistanès i una modista. Efectivament, és molt interessant, perquè aquesta pel·lícula és una pel·lícula com de resistència, perquè el català últimament a València té molts de problemes pel govern de l'autonomia autonòmic, i la que ens explica la història de la Teresa, que és una modista del poble. I un bon dia, en Samir, que és el noi paquistanès de la fruiteria, li va i li diu que no vol fer un trajo. I ell diu, home, però si tu vens fruita. I ell diu, no, jo era sastre al Pakistan. I a partir d'aquí es crea una amistat i un llaç. Però, esclar, no ho poden dir-ho perquè al poble totes aquestes coses estan ben vistes. És un foraster i, a més, és de fora, és un immigrant. I el director, que és en Sergi Miralles, el que ens intenta explicar o el que explica és que les relacions humanes són més importants, d'on te venim, d'això i com d'això. Interessant pel·lícula que penso que és, ja dic, és una de les sorpreses que ha sortit ara últimament. I dijous volveréis en la sessió de Cinefòrum, una pel·lícula de Jonas Trueba que ha estat premiada a Cannes. Efectivament, ha estat premiada la quinzena de realitzadors com la millor pel·lícula europea, i això realment és important. Cal dir que ens explica la història de l'Ale i l'Àlex, una parella que després de 15 anys de viure junts decideixen separar-se. I què decideixen fer? Farem una festa perquè ens separem. Clar, la gent queda astorada completament, què vol dir això? Però al final ens separarem o no? Bé, fem la festa i ja en parlarem. Molt interessant perquè ens parla amb una delicadesa sobre la fi de l'amor, el que és conviure just tant de temps, i és una d'aquelles pel·lícules que podreu veure el dijous a 9:15, si no recordo malament, que en sessió de fòrum que fan el Foment un cop cada mes. Dos recordatoris que no s'han d'escapin. Demà, 9:15, última sessió, i a més, aquest cap de setmana es va Sitges, per tant, la setmana vinent tindrem Sitges a l'última sessió. Això, o sigui, oblideu-vos-hi, el proper programa serà diferent, perquè estarem a Sitges, ho farem tot des de Sitges, perquè, a veure, tenim el Festival Internacional de Cinema Fantàstic més important del món, i està aquí mateix, al costat de casa nostra. Llegint, gràcies. Fins després. I abans d'acabar, que tenim més coses, més recordatoris, com sempre, perquè comencem amb algunes de les propostes per aquest cap de setmana, a més, doncs, d'anar, per exemple, al cinema. La primera proposta, Mataró, ens arriba, és aquesta que veiem, és demà mateix, divendres, Cunyades, l'espectacle a les 9, és una comèdia plena d'embolics. Per tant, si això és el que busquen, aquí ho trobaran. Què més trobem? Marxem, i ho hem explicat també en aquest Mataró al dia, amb el nou cicle de la Modesta, aquest concert número 14. I recordem que són obres de la compositora croata Dora Pejacevic. Més coses, també, a Mataró, la tercera proposta és aquesta, una activitat per a tots els públics. El Cornellet que volia parar pessic. És un espectacle de titelles a càrrec de Cacauet Teatre. I què fan fora de Mataró? Doncs dues propostes. Com sempre, aquesta és la primera, és en aquest cas a Sant Andreu de Llavaneres, no podia ser a un altre lloc, on parléssim i plantéssim el Pèsol Garrofal, una activitat adreçada a tota la família. I acabem les propostes amb la que ve a continuació, que és una visita teatralitzada
la petjada del passat estiu al cementiri d'Arenys de Mar. En aquest cas, és per celebrar les Jornades Europees del Patrimoni. Qui vulgui anar ha de reservar-ho abans. Per tant, que no trigui molt, que això és aquest diumenge. I acabem doncs, amb cinema, amb Batgial, amb Nabila Serenca, que també s'estrena a la gran pantalla. Nosaltres no ens estrenem, però hi tornem demà a les 8 en aquest Mataró al dia. Bona nit. Claro, los timings con los que estamos trabajando, de verdad, no sé si todo el mundo está igual de preocupado que yo. En plan, ¿por qué no os puede confirmar una puta fecha, ¿sabes? Tú ya estás con una presión heavy de sacar la joya, sacar la joya, sacar la joya. Que ya tienes que decir algo, pero la joya no va a salir en 2023. Más rueda. Estoy aquí entaconada, joder, tío, yo también quiero comerte una pizza, pero... ¡Papá, Marino, no se explota! ¡Sácalo en vídeo! Tensura y tensura y tensura, me cago en la puta. Poco es que me tengáis que aprobar nada, ¿eh? Os estoy pidiendo opinión. Hemos subido un escalón, ahora el disco parado, ¿no? Es el momento ahora de sacar el puto disco ya. No voy a cumplir un año más sin que salga la joya. Mama. Hola. ¿Pots parlar? Siéntate. Me están donant tres nervis.